I amb Gabriel Rufián, com valora tot el que va passar ahir, senyor Rufián? Molt bon dia. Un fracàs de la política, de tota la política, de tots els polítics. Inclòs vostè? Inclòs, clar, jo soc polític. Intentaré ser molt contundent. No hi ha cap idea en la vida ni en política que justifiqui la violència. Cap. Ni la unitat d'Espanya ni la independència de Catalunya. Cap. I a nosaltres, la gent, la minoria, que es queda després de manifestacions inequívocament pacífiques a regalar imatges de violència, a exercir la violència, no ens representen. No ens representen. Nosaltres, evidentment, denunciem l'actuació desproporcionada tant de la Brimo com de la Policia Nacional, però diem clarament que no ens representa aquell que utilitza la violència. I crec que l'exemple serà avui. Les manifestacions per la llibertat és diguem-ne, el camí a seguir, però el que cal és retornar a la política, fer política. Ja la concòrdia, que la paraula guanyi a l'odi. Jo estic molt d'acord amb alguns diagnòstics que he escoltat. A mi em sap molt de greu escoltar el PSOE o el PSC dient segons quines coses. I estic absolutament convençut, repeteixo, que hi ha molt votant, i no és perquè estiguem en campanya. A mi em consta que hi ha molt votant del PSC i del PSOE, com deia l'Estefania Molina, que va votar el 28 d'abril al PSOE, al PSC, pel seu discurs de concòrdia, de diàleg, i que ara està al·lucinant, escoltant el Sánchez o a l'Iceta amenaçant amb el 155, una paraula que no van pronunciar en 6 mesos, o fins i tot dient aquella frase absolutament desafortunada que los presos tendrían que cumplir hasta el último día, no? Jo crec que haurien d'anar a la presó i dir-li a l'Oriol i companyia. Dit això, nosaltres estem aquí per fer política i per donar respostes, i la nostra és molt clara, una llei d'amnistia que crec que netejaria bastant el panorama. Veig que ha ampliat vostè la seva contundència en el rebuig de la violència, perquè ahir semblava a través de Twitter que només demanava explicacions als Mossos d'Esquadra. No. De fet, qui vulgui comprovar-ho, jo faig un tuit, ja fa dies que faig tuits a la mateixa línia, però ahir a la nit, quan s'estaven sabent les imatges i s'estaven ja publicant les imatges, vaig dir clarament tota la responsabilitat, o demanar responsabilitats, en aquest cas al responsable dels Mossos d'Esquadra aquí a Catalunya, també de la Policia Nacional. Nosaltres hem demanat la compareixença del Marlaska, que per cert el PSOE ha votat en contra, fet que no entenem, però evidentment també és que no ens representa aquesta gent que va fer segons quines coses ahir. No forma part de l'independentisme. Què en pensa vostè que fins ara, i que consti, el president de la Generalitat no hagi dit res? Doncs no volem mullar. Jo tampoc no seré ara, o no parlaré per ningú, però és que no hi ha hagut en tota la història cap president de la Generalitat que hagi avalat la violència. Cap ni un. De fet, a un el van afusellar per anar en contra, per ser un antifeixista, no? I això també, evidentment, inclou el president Torra, i em consta que avui farà una declaració bastant contundent, una més, condemnant la violència. Hi ha una compareixença, com dèiem abans, del roda de premsa. De fet, ara ha canviat la categoria de compareixença institucional a roda de premsa del conseller d'Interior. Si vostè fos en aquesta roda de premsa com a periodista acreditat, què li preguntaria? Li demanaria explicacions, però és que portem demanant explicacions, o jo personalment porto demanant explicacions des de fa ja molt de temps, i crec que forma part de la fidelitat en govern. Segons qui ens diu que hem de callar perquè formem part d'un govern de coalició amb l'espai convergent, el qual respectem enormement, però és que jo crec que forma part de la fidelitat en govern demanar explicacions quan no es fan les coses bé. Hi ha hagut consellers nostres que han donat explicacions al Parlament per moltes coses, i crec que el conseller Buch hauria de demanar explicacions perquè, per exemple, que li treguin l'ull a una persona, no sé si va ser una pilota de goma o una pilota d'aquestes que llencen els Mossos, o veure furgones de la Brimo perseguint a la gent, jo crec que és terrible i s'han de donar explicacions. Què creu vostè, i li trasllado també la pregunta del dia, que està perdent o pot estar perdent a partir de les imatges que vàrem veure ahir i que avui, evidentment, estan arreu a nivell internacional reproduïdes, l'independentisme? Jo crec que agradi més o agradi menys actualment la política o aquesta paraula que està tan de moda, el relato, no? El relat es perd o es guanya a les teles, als mitjans de comunicació, i crec que ahir li van fer l'editorial, articles, telenotícies, programes especials a una maquinària mediàtica que tenim en contra de fa molt de temps. Em sembla molt poc intel·ligent. Creu, doncs, que l'independentisme ahir va sortir-ne tocat de tot el que va passar? Avui està tocat l'independentisme? No, jo crec que hem passat per situacions
molt pitjors, de fet, que fiquin un segle de presó a demòcrates o als nostres companys i companyes per un referèndum. Jo crec que és una situació molt pitjor. Ara el que toca és desmarcar-se, perquè és que no ens representa. A nosaltres ens representa l'1 d'octubre. O sigui, la victòria de l'1 d'octubre va ser que la gent va respondre amb absoluta pacifisme a les agressions de la Policia Nacional, de la Guàrdia Civil. Allà el poble de Catalunya va guanyar. Lo d'ahir no representa ningú i nosaltres ho condemnem. A la vista, però, de la campanya electoral, vostè també va ser polèmic dilluns amb un tuit que va fer perquè semblava, i així d'això el van acusar, que estava aprofitant la sentència per demanar el vot. Bueno, I alguns dels sectors independentistes també li van dir no, Gabriel, així no. Ara no. Bueno, primer de tot, Twitter, tothom sap, una bombolla, una barra de barra... Sí, però vostè semblava que s'havia moderat darrerament. Bueno, a veure, jo el que vaig dir és que l'estat espanyol va dictar sentència, una molt mala notícia, va dictar sentència el 14 d'octubre i que Catalunya sempre davant de segons quines agressions, i jo crec que això és una agressió judicial bestial, inèdita, des del judici a companys no s'havia viscut una cosa així, doncs Catalunya sempre ha respost o sempre s'ha defensat votant, no? I que la nostra sentència, entre cometes, seria el 10 de novembre. Però de tot l'independentisme, de tot el republicanisme català, és que tant fa les sigles. Jo no parlava en cap moment d'Esquerra Republicana. Ara coneixem perfectament Twitter i jo respecto molt a tothom. De fet, el president Puigdemont, doncs, crec que a la tarda va dir exactament el mateix i no va ser tan criticat. I li va saber greu a vostè coincidir amb Puigdemont? No, home, no. Jo crec que... Ho dic per les diferències substancials que hi ha en aquest moment, són públiques i notòries, entre Esquerra Republicana i Puigdemont. Però és que jo escolto això des de ja fa 4 o 5 anys, i és lògic. Les diferències, contradiccions que nosaltres tenim amb l'espai convergent són lògiques, perquè som espais ideològics, socials, polítics, parlamentaris molt diferents, però el futur de la política es pacta entre diferents, i les nostres contradiccions són les mateixes que té i tindrà, tant de bo, algun dia el PSOE i Podemos, les mateixes, però és que estan condemnats a pactar o a posar-se d'acord perquè tenen fites que transcenden les seves sigles. Però el PSOE i Podemos podríem concloure, i com a mínim ells s'han semblat donar aquesta imatge, que són forces d'esquerra. Vostè acaba de parlar de Puigdemont com els exconvergents. No són els exconvergents una força d'esquerra. Altra cosa és que alguns dels exconvergents darrerament actuïn gairebé com si fossin d'Esquerra Republicana, o fins i tot alguns de la CUP. Bueno, i això segurament a vostès des d'Esquerra els descol·loquen. No, bueno, nosaltres estem massa acostumats a masses coses per descol·locar-nos, Dit això, no, nosaltres respectem molt a l'espai convergent. De fet, nosaltres hem fet coses amb aquesta coalició de govern que són bones i que no són purament de dretes, no? Nosaltres hem aprovat un impost a la banca, un impost a les nuclears, 44 lleis en contra de la pobresa habitacional, energètica infantil, també està l'ESCUP, pel mig, també hem arribat a acords amb l'espai autodeterminista dels comuns, amb l'ANC, amb l'Òmnium. Al final es fa des de la transversalitat o no es fa, i repeteixo, jo respecto molt i molt i desitjo el millor del món a l'espai convergent i al seu debat intern, doncs, que també ho solucioni. Deia la presidenta del Congrés, Meritxell Batet, fa una estona en aquest programa, que d'alguna manera la sentència suposa el tancament, malgrat tots els serrells que queden judicials encara. No oblidem el judici el mes de gener a la plana major dels Mossos d'Esquadra amb Trapero al capdavant, com una mena el tancament d'un parèntesi de la judicialització d'una qüestió, el procés, les relacions Catalunya-Estat, etc., que no s'haurien d'haver judicialitzat mai. Comparteix aquesta idea? Li agrada, independentment de que li agradi o no li agradi la sentència, com a concepte, com a metàfora? Però no he entès la... Sí, la sentència ve a tancar un parèntesi d'allò que no hauria d'haver passat, que és que està obligada la política a tornar a treballar per resoldre aquest problema, sense la delegació cap a la justícia. Sí, en el fons estic d'acord en que cal retornar en conflicte polític a la política. De fet, nosaltres estem en això i vam anar amb aquest discurs, jo crec que és valent. Durant el 28 d'abril vam guanyar amb 1 milió de vots, també és el que la gent a la presó i a l'exili ens demana. Ara ens sembla pervers que ho digui la Meritxell Batet, la presidenta del Congreso Batet, més que res perquè amb una altra mà tenim, o amb altres imatges tenim el Sánchez o Aliceta demanant una altra cosa, no? Jo escolto al Sánchez a Segovia demanant mano dura, ejército 155, jo crec que això invalida les paraules de la senyora Batet, però és que repeteixo, qui pensi que això ara ja s'oblida i que ficant 13 anys de presó a l'Oriol Junqueras
doncs que això representa un parèntesis, és una tornada política, em sembla d'una negligència, d'una incompetència, d'una irresponsabilitat bestial. Catalunya serà el centre dels debats electorals i de les intervencions electorals d'aquí al 10 de novembre. No només a Catalunya, que això ja fa temps que ho és, sinó també a tot l'Estat. Sí, de fet jo recordo el discurs d'investidura del Sánchez, el primer discurs, que durant 2 hores va fer, si no va fer cap esmena a Catalunya, cap, ni una sola vegada. I crec que és molt irresponsable per part seva doncs, no encarir o no enfrontar-se al principal conflicte polític, agradiments o agradiments que té sobre la taula. Nosaltres ho vam dir clarament, mà estesa, diàleg, concòrdia, que la paraula guanya l'odi. Ara, davant d'aquest PSOE, que es troba fort, i cada vegada que el PSOE es troba fort i es pot escollir la pitjor opció, ens tindran davant. I tot passa perquè Esquerra Republicana, i no és un eslògan polític, és pura demoscòpia, sigui forta i guanyi una altra vegada. Si guanya, podem condicionar el PSOE i obligar-li a seure una taula de negociació. Si no, escollirà Ciutadans. Avui està previst que, ho avançàvem ara fa una estona, Pedro Sánchez es reuneixi bilateralment, individualment, amb Casado, amb Rivera i amb Iglesias, per abordar precisament la situació de Catalunya en aquest moment. Troba a faltar que no el cridi a vostè? Evidentment, clar. I per què creu que no el crida? Doncs si vostè forma part, si em permet, del problema o del conflicte. Perquè, bueno, primer, nosaltres volem formar part de la solució. D'acord. I no és un eslògan, Però el motiu de les trobades és el conflicte i les no solucions. Cada escó d'Esquerra Republicana al Congrés és un escó en pos de la solució. Dit això, Sánchez oblida un fet molt important, que és pura història. No hi ha hagut cap president socialista que hagi arribat a Moncloa sense Catalunya. Cap ni un. I està amortitzant Catalunya. I em sembla que és d'una miopia bestial. Però ja ell, Esquerra Republicana, el que vol representar tothom, i qui no es senti representat per aquest partit que va ser històric i gloriós, doncs benvingut sigui.